si jo soc client d'algú que em vol seduir a mi perquè li compri el que sigui, jo faig saber que m'agrada que em tractin així. I com que ho faig saber, no cal ni anar amb xuleria ni amb preferència, simplement informar, fins i tot allò més maco, escolti, miri, compraria això, però sap què? No ho faré, no? Vaig a la costat que ho tenen en català. Doncs es diu i no passa res. La societat de consum, el consumidor té molt poder i no hem de desaprofitar el poder que tenim. Volem ser tractats en cada una de les condicions comercials i si no ho som ens queixem. I sobrant un tríptic, si no recordo un cas concret, això, sobretot, penseu que en una petita empresa rebre una carta, sobretot postal, això dels mails, sabeu que us eliminar, clic? Ja està una mica... Hem abusat massa ja dels correus electrònics, se n'ha de fer perquè és molt fàcil, una carta postal a una petita empresa dient-li que s'han quedat indignats de la seva política lingüística, que no entenen com al ple segle XXI encara estan fent això, els destrossen. És a dir, es queden allò de... es queden molt parats. Sembla que no, però fa molt d'efecte, molt més efecte això que un dia pintar una pintada en català, que no va dirigit a ningú. És a dir, si tenim energia, dirigim-la a algú que pugui fer un canvi. Escolta, sobretot, un cas molt típic, no? Telefonen a casa venent alguna cosa. És que no ho entiendo. Vostè que m'ha trucat, vostè que s'ha cregut. I diu, és que això som antipàtics. Perquè a Madrid la gent que parla català té més punts per treballar en una empresa de telemàrqueting. Doncs perquè s'han trobat amb uns quants com nosaltres. Ja veuràs si trobes feina sabent català. Que està buscat, Per què? Perquè ho saben que hi ha gent que ja no està d'acord amb això. És vostè que m'està trucant.